Que ha sigut membre fundador en el principi de la penya y una persona que ha tingut sempre una gran afició al bou. Entonces, jo, en nom de tots vostès, vull fer l'entrega de la insígnia d'or de la penya perquè sempre tinga un recuerdo de tots vosaltres. Eh? Senyor Vicent. Ahí té la insígnia d'or de la penya Xicolina. I ara, un momentet, i ara el teniente d'alcalde del magnífic Ajuntament d'Onda, el senyor Belloso, en nom i representació de l'Ajuntament, li farà també l'entrega d'un altre obsequi. I pel nom d'Onda, perquè sempre quan han parlat del conte han parlat d'Onda també. Pues si anar és el cotxe del meu germà, aquí n'hi ha 1.000 fotografies meves fotos de bou amb voles per ensenyar-les als tachets. Aneu allà al cotxe i veuràs una bosseta tot en fotografies meves de bous per ensenyar-les a tota la gent perquè sàpiguen qui ha sigut jo. Molt bé. Molt bé, un aplauso per ell. No li ho ha picat perquè no porta solapa. Mira-t'hi com no porta solapa.